Això són les baixades i pujades dels carrers del meu barri. Ara nosaltres anem a comprar i estem al mig del carrer. I anem pujant i baixant muntanyes. I de tant en quant en el teu barri sents una musiqueta. Ah, una musiqueta de New Age que se passeja pel barri. Qui és aquesta musiqueta? De qui és? Des Butanero! Tu estàs a casa planxant o fent algunes coses. 25 vegades al dia passen aquests camions per davant ca teva repartint el butano. I aquesta musiqueta se t'arriba a ficar que no te pots imaginar fins a on se te fica.